El pati dels Scala de la Diputació de València ha acollit la presentació de la nova imatge de la Tomatina de Bunyol per a la seva 77a edició, que tindrà lloc el 28 d'agost al centre de la localitat. En un acte que ha comptat amb la presència del president de la Corporació Provincial, Vicent Montpó, l'alcaldessa de Bunyol, Virginia Sanz, i el regidor de festes del municipi, Sergio Galarza, s'ha donat a conèixer la imatge del 2024, que continua basant-se en la mascota Tico com a eix central. Vienen siendo unos 15.000 los asistentes a esta fiesta, con un aforo de 22.000. Entonces, nuestra intención, como he dicho en la presentación, es pues aumentar, en no llegar hasta el aforo completo, porque eso también se sufre, pero sí que aumentar un poco esa venta de entradas. La participación en los camiones es una demanda brutal en el pueblo, pero también para los asistentes, y era algo inaccesible. Entonces este año se van a ofertar, queremos ofertar subir a los camiones por un precio. D'altra banda, el president de la Diputació, Vicent Montpó, ha subratllat la importància de la tomatina per a la província, una festa que traspassa fronteres i que enguany, a través de València Turisme, es divulga per tots els racons de la província. La tomatina, pràcticament m'atrevisc a dir que no necessita presentació, en tot el món és coneguda, però bueno, si puguem contribuir a que tots els racons, no, de la nostra terra pues, coneguen plenament la tomatina i decidisquen, no, dins d'aixa foro, permitit pues, acudir a Bunyola a disfrutar de la festa, pues, dir-los altament, no? I clarament que seran benvinguts. Montpó també s'ha compromès a assistir enguany com a participant per a gaudir en primera persona i des de dins, segons les paraules, de la festa més divertida d'Espanya.